Hola, què tal, amigues i amics del Catacrac? Soc el Mac Stickman i avui estic superben acompanyat de la Lola. Què tal, Lola? Com estàs? Bé, bé, estem aquí fent nous efectes de màgia, estem assajant trucs nous i avui, mentrestant, us volem fer un vídeo per ensenyar-vos a fer un efecte de matamàgia. Ja sabeu que a mi m'agraden moltíssim les matemàtiques, aquí al Catacrac ens agraden molt les mates i, més concretament, a mi personalment m'encanta la matamàgia, d'acord? Fer jocs de màgia gràcies a les matemàtiques. I us n'ensenyaré un, però abans, Lola, tinc aquí una predicció molt important, si us plau, si la pots subjectar i tu mateixa, aguanta-la, que es vegi clar, que ningú la tocarà, ningú farà res estrany, d'acord? I mentrestant, m'agradaria ensenyar-te que aquí tenim el que seria una matriu de números. Són 16 números, són 4 files per 4 columnes del número 1 al número 16. Superfàcil, d'acord? Mireu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I tu, Lola, seràs l'escollida que triaràs 4 números a l'atzar, els que tu vulguis, d'acord? Jo no t'obligaré absolutament a res. Tu mateixa, tria els 4 que més t'agradin. Tu mateixa, digue'm un. El número 2, sí? Doncs mireu, seleccionem el número 2 i tatxarem tots els números que hi ha a la columna i tots els números que hi ha a la fila. Dels que queden, Lola, digue'm un número, el que tu vulguis. El 7. El 7, molt bé, també. És un número fantàstic, és un número perfecte. Tatxem tots els números de la columna i tots els números de la fila. Endavant. El 12. El 12, molt bé, doncs també agafem dels 12, el 12 i tatxem tots els números de la columna i els números de la fila. I, per últim, quin número vols triar? El 13. Fantàstic i genial. Igual, tatxem fila, tatxem columna. Fixa't bé perquè has triat 4 números completament a l'atzar. La Lola ha triat els números que ella ha volgut, el 13, el 12, el 7 i el 2. Ens hem d'en recordar, d'acord? En recordeu-vos 13, 12, 7 i 2. I els apuntarem en un altre full. Fixeu-vos bé, a veure si... Espera, que canvio el color del rotulador. I ara sí, digue'm-los, si us plau, era el 13, si no m'equivoco, el 12, el 7, veritat? I també l'altre número, el 2. Els 4 números que més li han agradat a la Lola. Ara els sumarem, d'acord? Farem aquí una suma i anem a sumar. 2 més 7 suma 9. 9 més 2 suma 11 i 11 més 3 suma 14. Seria, posem aquí el número 4, ens en portem una. 1 més 1, 2, més 1, 3. 34. La suma dona el resultat de 34. Fixeu-vos bé, perquè jo no podia saber de cap de les maneres que la Lola triaria aquests 4 números que, sumats, dona el resultat de 34. Com dic, no ho podia saber de cap de les maneres, però anem a demostrar que la màgia, o més millor dit, la matamàgia és tan guai que la meva predicció coincideix amb el resultat, coincideix amb el número 34! Uau, és increïble, és brutal, és la màgia del Catacrac! Ha arribat el gran moment en què us ensenyo a fer aquest efecte de matamàgia que acabem de fer, que veureu que és superfàcil, és molt senzill i alhora és molt impactant, és completament increïble, la gent al·lucina. Bé, de fet, us he d'explicar que la Lola encara està al·lucinant, m'ho acaba de confessar, m'ho acaba de dir, i us l'ensenyaré, però sobretot, molt important, que sigui un secret entre nosaltres, que sigui un secret entre els catacracs, d'acord? Perquè la trampa consisteix en que el resultat sempre, sempre serà el número 34. D'acord? Aquest és el secret que hem de mantenir entre nosaltres, d'acord? No li digueu a ningú, exacte, que sigui un secret ben bé entre els catacracs, d'acord? Sempre donarà el número 34. Us heu d'en recordar d'aquest número, us heu d'en recordar d'aquest número que per vosaltres serà el vostre número màgic, i hi ha un treball previ, que és que heu d'agafar i heu de fer una predicció, pot ser en un sobre, pot ser en un paper, fins i tot hi ha gent que l'escriu aquí a la mà, de manera amagada, el que vosaltres vulgueu. Escriviu el número 34, d'acord? Ho tapeu que no es vegi i quan comenceu a fer el vostre espectacle de matamàgia, li doneu el sobre a la persona voluntària i, acte seguit, en un paper heu d'escriure una matriu de números com aquesta, un 4x4, el que seria 4 files per 4 columnes, en aquest cas del número 1
el número 16, d'acord? Ho escriviu en un paper i quan teniu així de l'1 al 4, del 5 al 8, del 9 al 12 i del 13 al 16, li demaneu a l'espectador que triï un d'aquests números. Lola, tria un altre número perquè anem a demostrar que sempre surt el número 34, d'acord? El que tu vulguis, digue'm-ho. El 4, molt bé, un número completament diferent del que has seleccionat abans, el 4. Seleccionem el número i, molt important ara, heu de tatxar tots els números que hi ha a la mateixa columna i tots els números que hi ha a la mateixa fila. Dels que queden, aquest és el pas més important, que és que l'espectador sempre seleccionarà dels números que queden. Els altres estan descartats, d'acord? Molt important. Dels que queden, Lola, digue'm el que tu vulguis. El 5. El 5 és genial. També, un cop seleccionat, tatxem tots els números de la fila i tatxem tots els números de la columna. I dels que queden, que com veieu cada cop en són menys, tria un. L'11 és genial i fantàstic. Tatxem fila, tatxem columna, perdó, tatxem fila. I ara li direm, tria el que tu vulguis, però realment només podrà triar un, que és el número 14, d'acord? Perquè tots els altres estan descartats, estan tatxats. Llavors, ara ens haurem d'en recordar el número 14, el número 11, el número 5 i el número 4. Espero no oblidar-me, d'acord? Perquè, si no, llavors ja no surt, d'acord? I escriurem 14, 11, 5 i 4. 14, 11, aquí, 5 i 4. Escriviu els 4 números que ha triat voluntàriament l'espectador i, a continuació, anem a sumar-los. 4 més 5 suma 9. 9 més 1 suma 10. I 10 més 4, 14. Poso aquí un 4 i m'emporto una, d'acord? 1 més 1, 2, més 1, 3. Com podeu veure, sempre surt el número 34. Us diguin els números que diguin, seleccionin els números que seleccionin, el resultat nostre sempre serà 34. I la cara de sorpresa i la cara d'espantuflada que se li quedarà a la persona quan obri el sobre i vegi que, efectivament, la nostra predicció coincideix amb la suma dels números que ella ha seleccionat. Serà brutal, serà increïble, d'acord? Sobretot, amigues, un últim consell. Aquest efecte només es pot fer un cop, d'acord? Recordeu-vos, només una vegada. La màgia no es repeteix. I, molt important, us recomano que quan arribeu al col·le, els hi feu als vostres mestres, a la vostra professora de matemàtiques, al vostre professor de mates, i es quedarà al·lucinat. Però no li digueu la trampa, que quedi entre nosaltres, d'acord? En fi, amigues, amics del Catacrac, ha estat un plaer. T'ha agradat, Lola? T'ha encantat, que guai. I, sobretot, aprofitem per enviar-vos molts ànims, molta salut i, sobretot, molta màgia! Adéu-siau!